Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres 24 de novembre, dimecres de pluja intensa a tot el camp de Tarragona, també a les Terres de l'Ebre. En fi, portem unes hores, moltes hores de pluja intensa, però avui volem parlar i hem convidat a la segona part del programa del Bon Dia Tarragona a la delegada del govern al camp de Tarragona i membre destacada de Junts per Catalunya, Teresa Pallarès. Senyora Pallarès, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies i benvinguda al programa. En una setmana en ple debat sobre els pressupostos del govern de la Generalitat, és sens dubte la notícia política de la setmana. Estem al davant, encara tenim tota la tramitació parlamentària dels pressupostos. Així que, d'entrada, li pregunto clarament, i després del pacte que hi ha hagut, del preacord que hi ha hagut al Parlament entre Esquerra Republicana i els Comuns, però també amb el vot, amb el suport de Junts per Catalunya, aquest és el seu pressupost? Evidentment, jo he de parlar que, evidentment, com a govern, i a més, uns pressupostos elaborats dins de la Conselleria d'Economia, amb molt rigor, molta seriositat per part del conseller Giró, són els pressupostos que necessita el país, això no en tinc cap mena de dubte. Evidentment, s'ha facilitat aquesta tramitació, amb la qual tots hem d'esperar que en la tramitació pues, es millorin aquells punts i hi hagin aquells acords que facin possible uns pressupostos que necessitem en aquest moment, en aquest moment que jo no diria ni postpandèmia, perquè com veieu hem de tornar a estar alerta amb totes les mesures, molt atents també al passar per Covid, que esperem que surti favorable i que es pugui implementar. Per tant, aquest país necessita ser atès, no? Perquè tenim una situació econòmica i social en la que ens hem de posar com a govern a resoldre-la. Ahir va haver-hi reunió del govern, com cada dimarts, i ahir la portaveu del govern deia el govern es vol quedar aïllat d'alguna manera o vol estar al marge del soroll de les disputes o de les polèmiques que pugui haver-hi entre els grups parlamentaris. Vostè també, com a delegada del govern, d'alguna manera es vol aïllar d'aquestes disputes, encara que pertany a una formació política com Junts per Catalunya? Òbviament, en aquest moment i en aquesta entrevista sóc la delegada del govern de Tarragona, represento un càrrec de govern i, per tant, he de defensar la feina que es fa des de govern, que és la feina que realment ens toca fer, però d'una altra banda són els pressupostos de la Conselleria d'Economia, en la qual la feina vull posar molt en valor la feina del conseller Giró. En qualsevol cas, vostè preferiria que encara en aquesta tramitació parlamentària es puguin incorporar propostes, per exemple, de la CUP, tot i que la CUP va presentar finalment una esmena a la totalitat? Jo personalment hagués preferit que fossin els pressupostos en els que hagués hagut la CUP. És el 52% del vot independentista al Parlament. Jo crec que aquest acompanyament amb la CUP hagués estat el que tocava. Era la resposta, diguem, d'alguna forma al Parlament, i jo espero que amb aquesta tramitació també hi hagi alguna proposta en la qual millori, com sempre, no? Aquesta tramitació ha de millorar les propostes i sobretot els acords entre els grups polítics, que és la nostra feina, tirar endavant el govern del país, de tots plegats. Anem, doncs, a coses concretes, a projectes, a obres, a inversions relacionades, en molts casos, amb això que estem parlant, amb els pressupostos que tindrem com a país a partir de l'1 de gener del 2021. I projectes i obres, inversions, especialment a la ciutat de Tarragona. Li plantejo d'entrada algunes obres que ja estan en marxa i que, per tant, d'alguna manera s'acabaran de rematar amb els diners públics en el 2022. Tenim el centre penitenciari obert, que molts tarragonins i tarragonines saben que s'està construint a la zona de Joan 23. En quin moment es troba aquest projecte i s'acabarà amb els diners dels pressupostos del 22? I tant, això esperem. És una aposta important per Tarragona. En aquest moment s'està construint aquest nou edifici, la primera fase, en la qual es preveu que s'acabi el març del 22. I en principi no es posarà en funcionament fins que hi hagi la segona fase i també queden entremig unes obres d'urbanització. Per tant, calculem, sempre és molt arriscat parlar de terminis amb les obres, però calculem que a finals de l'any 22 aquest trasllat ja es podrà fer cap al centre obert. És a dir, que d'aquí un any, aproximadament, els reclusos i, en fi, tot el personal que treballa al centre penitenciari obert de l'Avinguda República Argentina es podrien traslladar a les noves instal·lacions. Això esperem. Treballem amb aquesta línia, perquè sigui així. I a l'antiga presó, això és un tema molt més a mig i llarg termini, però el govern ha començat a estudiar
tenint en compte que és un equipament del govern, què hi podria haver? Sí, és un equipament de la Generalitat, com sabeu. Aquí hi ha un treball, estem fent un puzzle, no? Uns encaixos amb diferents projectes que tots són molt importants per Tarragona. Un és la ciutat judicial, aquest és un projecte en el qual s'hi està treballant des de la Conselleria de Justícia d'una forma molt seriosa i que volem tirar endavant en aquesta legislatura. Per una altra banda, hi ha un capteniment per part de la delegació d'arribar a conformar un projecte en ferm d'un edifici únic per totes les dependències de lo que és la delegació, val? I per una altra banda hi ha un centre obert que està en un lloc en el qual ja estava previst que aniria aquesta ciutat judicial. Per tant, en aquest moment s'estan treballant totes les opcions. Primer, l'impacte econòmic que pot tindre una construcció en un edifici o en un altre, les necessitats d'espai, això és molt important, i per tant, a partir d'aquí, quan tinguem totes aquestes peces damunt la taula, treballarem una mica conjuntament, com no pot ser d'una altra manera, amb l'Ajuntament de Tarragona, quines són les possibilitats per a aquestes diferents ubicacions. Com sabeu, estem en aquest moment amb unes normes urbanístiques que també, d'alguna forma, hem de trobar aquest encaix, no? que vagi bé per l'Ajuntament de Tarragona, per la Generalitat i, en definitiva, que sigui la millor aposta també per l'accés de la ciutadania a tots els serveis que comporten aquestes edificacions. Ja que has citat aquestes peces del puzzle, li pregunto aleshores, el tema de Tabacalera i de la possibilitat de traslladar el fòrum judicial és l'aposta principal o la prioritària de la consellera de Justícia Ciuró? La consellera de Justícia té el compromís de tindre en breu termini, no m'ha dit quan, però en breu termini, una proposta clara de l'impacte econòmic que pot suposar la ciutat de la justícia a la Tabacalera, que és un lloc que, com sabeu, se n'ha parlat molt i que tothom hi estava bastant d'acord, o també amb un espai que podria ser aquest espai on hi ha el centre obert al costat de Joan 23. Que és on estava previst que inicialment. On estava previst inicialment. En aquest moment estem pendents tant dels metres que són necessaris perquè els serveis siguin els més òptims possible, i també de l'impacte econòmic, com no pot ser d'una altra manera. Estem parlant d'unes edificacions que han de donar servei públic, però també el pressupost és públic i, per tant, l'administració sempre és molt garantista i, per tant, s'han de mirar totes les possibilitats. En el moment en què aquesta peça la tinguem clara, també des de Justícia, el compromís que tenim amb ella, vull dir que vaig parlar amb ella, era de que ens poséssim d'acord per a veure com jugaven les diferents peces i que encaixin amb els metres que necessitem com a edifici únic de la delegació, jugant amb els diferents espais que tenim com a Generalitat i, evidentment, la peça de l'Ajuntament, que és clau en tota aquesta projecció d'edificis públics. Aquesta altra peça clau que has esmentat és la d'una seu institucional única o principal per la delegació del govern, un tema que, en fi, és històric també, podríem dir, perquè anteriors delegats del govern ja des de fa més d'una dècada ho venien plantejant. La idea, doncs, o l'objectiu seria poder, aquesta és una prioritat també, poder centralitzar, entre cometes, en una seu la delegació del govern? Sí, és una de les prioritats com a delegació, per molts motius, sobretot, i per mi, jo crec que el més important és l'accés fàcil i únic de la ciutadania als diferents serveis, tindre-ho molt centralitzat, i per una altra banda la gestió dels recursos públics, que jo crec que amb un projecte d'edifici únic es poden arribar a optimitzar molts recursos materials i per tant hi pot haver un estalvi important. Amb això estem, amb aquest estudi estem de fer aquest impacte, i a més amb la idea, com s'ha fet a Barcelona amb el districte administratiu, que és un model, no, de despatxos molt oberts, de espais molt oberts, no d'espais despatxos, espais molt oberts, atenent, doncs, mira, coses tan fàcils com pot ser que amb un nou govern canvien conselleries i canvien, per exemple, treball, estar en una conselleria o en una altra, i hi ha traspàs de gent d'un lloc a l'altre. La pandèmia ens ha fet que haguem d'habilitar espais que jo crec que no són òptims ni pels treballadors ni per la ciutadania, perquè s'han hagut d'espaiar pel tema de distàncies, i per tant s'ha de crear un nou model espaial, un nou model de treball i un nou model d'accés al servei per part de la ciutadania. I aquesta futura seu de la delegació del govern a Tarragona, vostè la veu als terrenys que ocupa actualment el centre penitenciari obert, l'antiga presó?
encara no tinc prous elements per fer aquesta valoració. Quan els tingui estaré encantada d'explicar-vos-els, perquè realment és un joc de peces, eh? Vull dir, és ser capaços entre tots de trobar la millor fórmula, i aquí em trobareu, i de veritat que quan ho tingui clar vindré a explicar-vos-ho. Si em permet jugar una mica al trencaclosques que vostè planteja, és a dir, una possibilitat seria que si el fòrum judicial anés finalment a Tabacalera, a la seu de, a la zona de Joan 23, on havia d'anar inicialment el fòrum judicial, podria anar a aquesta seu governamental. Podria ser plantejable, sí, atenent que són espais que ja són de propietat de la Generalitat i que, per tant, aquí també, a part del servei públic, això és indestriable amb qualsevol acció que fem des del govern, hi ha un tema d'estalvi de costos, i això n'hem de ser molt conscients, no? Som administració pública, són recursos públics, i, per tant, no hem de fer les coses bé només, sinó que, damunt, la gent ha de percebre que fem les coses bé. Tornem, senyora Pallarès, als pressupostos del 2022. Hi ha coses també potser més concretes, perquè m'imagino que en el 2022 també hi haurà diners per anar avançant en la reforma, en la remodelació de l'Hospital Joan 23, també una d'aquelles qüestions que, històriques, que reclama la ciutadania, que va veient com es van fent obres des de fa temps, i suposo que es continuaran fent. En què es treballa de cara als propers mesos? Està evidentment, està pressupostat, està recollit als pressupostos. Jo en breu tindré una visita a Joan 23. Malauradament, en els darrers mesos hi he estat bastant per altres motius, però ara aniré... Per motius personals, dissortadament. Per motius personals, molt bé, vull dir, poso en valor al servei, però ara aniré en visita institucional a Joan 23 per veure també una mica el projecte més de prop, explicat també per la gent de Joan 23, que m'expliquin una mica com va avançant tot això, com ho viuen, que això també és important, perquè no oblidem que és un gran hospital, que està en servei i que, per tant, aquestes obres doncs comporten molts ajustaments, no? I, per tant, vull viure-ho en directe amb ells. Per aquest any, en els pressupostos 22, hi ha un total de 17 milions i mig pressupostats, que era el que estava, no? Aquests milions han d'anar amb una plurianualitat que ja estava compromesa. 16 milions ja són per l'obra, diguem, més completa, més gran, i hi ha el remodelatge de la UCI, hi ha diferents espais que ja estaven compromesos i que, per tant, amb el pressupost d'enguany, que entenc que aprovarem, doncs podrem tirar endavant. Però, com us dic, vull anar in situ a fer aquesta visita a l'hospital, també per veure l'avanç d'aquest projecte i com d'alguna manera es fa compatible aquesta obra amb un gran hospital que ja està en funcionament. No? Això en matèria de sanitat. No sé si, per cert, preveuen alguna altra actuació en centres d'atenció primària de Tarragona, de Reus o de qualsevol altra ciutat. Això en matèria de salut. En matèria d'educació, recordo que estan en obres l'escola de la Rabassada com a nou centre educatiu. S'acabarà aquest 2022? Estem en el tram final de les obres, del projecte? Els pressupostos contemplen 2 milions i una mica més i escaig per la construcció d'aquesta escola. No vull mullar-me amb els terminis, perquè sabeu que això sempre és complicat. S'ha de fer, l'obra s'ha d'encarregar a infraestructures de la Generalitat, com sabeu és un ens, no? que és paral·lel i que executa les obres de la Generalitat, i per tant estem amb aquests tràmits, està pressupostada i per tant esperem, perquè també ja fa temps que aquesta escola està esperant aquestes obres, per tant esperem complir també quan tinguem aquests diners, doncs, de poder tirar endavant aquesta obra. Tornem, és important. Tornem als projectes més a llarg termini. Abans l'he preguntat pel Fòrum Judicial i per la Tabacalera. N'hi ha un que es va presentar just abans de la pandèmia, al març del 2020, relacionat o vinculat a la ciutat de repòs i vacances, un altre equipament que depèn de la Generalitat. Fa uns dies en aquest programa li preguntàvem a l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, que ens va explicar precisament que amb el nou govern hi havia hagut una distribució diferent de les conselleries i de les responsabilitats. En fi, una mica complicat per la ciutadania, però en fi, vostè que és la responsable del govern, aquell projecte d'alberg juvenil per la ciutat de repòs i vacances es manté, canviarà, com està el tema? Bé, una mica per aclarir això que deies, no? Vull dir, ara amb el nou govern, el mateix que et deia abans, no? Amb les persones, no? Fins i tot de departaments que depenien d'una conselleria passen a dependre d'una altra, canvis de directors territorials, per tant, això és complicat, no? En aquest moment, la ciutat de repòs i vacances depenia del Departament de Treball, ara està inclosa a drets socials. El capteniment de la consellera Violant Cervera és de mantindre un projecte molt interessant, que no avançaré jo en aquest
aquest moment. S'està treballant amb l'alcalde, la consellera i l'alcalde també han parlat, i ella té un projecte molt interessant per la ciutat, que va molt alineat amb el que ja estava previst allí. Ella hi vol fer fins i tot algunes coses més per enriquir encara molt més aquesta part, però hi ha un compromís directe per part de la consellera de tirar endavant aquest espai, que com sabeu és un espai també històricament a Tarragona, que és un espai fantàstic i que està allà molt poc operatiu, per entendre's. Un projecte molt interessant, vol dir doncs que canviarà, que no serà exactament el que s'havia presentat en el seu moment. Està en la línia, però tindrà altres vessants que en el seu moment la consellera explicarà, perquè ho està treballant, i jo entenc que és ella que ha d'explicar aquest projecte de la mà de l'alcalde i de qui ella cregui convenient. Mm-hmm. De l'àmbit del turisme, se suposa que la ciutat de Repòs i Vacances tindrà alguna utilitat o algun ús turístic en el futur, li plantejo qüestions ara relacionades amb la indústria, on el govern té responsabilitats vinculades en aquest cas amb el Pla de Seguretat de les Químiques. Amb el Plasecta estem a prop del segon aniversari d'aquell accident tan greu al polígon sud, a Icoxe. Hi ha també una voluntat del govern de millorar el tema de les sirenes, el tema dels sensors. Hi ha una voluntat, no?, de col·locar diferents sensors en diferents punts del territori. Això serà una qüestió també prevista pel 2022? Sí, tot això ja està pressupostat, està aprovat, i per tant, bueno, com sabeu, ara el Plasecta passa a tindre la direcció directament a Tarragona. Vull dir que vostè és la directora, sí, no? Sí, diguem que sí. Sí, exactament. Val? Llavors, com podeu imaginar, des de la proximitat també ens toca fer uns deures, però molt més pròxims, no?, des del coneixement també del territori. Hi ha un compromís pressupostari amb el Plasecta, com sabeu, i per aquest any es desplegaran tant el tema de les sirenes, sabeu que vam ampliar fins i tot les sirenes perquè hi havia l'alcalde de Reus que també demanava una altra sirena amb un punt estratègic i es van ampliar 3 sirenes més, i tot el desplegament dels sensors, que són de clor a la zona sud i els de sulfur d'hidrogen a la zona nord. Són sensors que d'alguna forma fan com una barrera protectora en la qual, en el moment en què es detecta aquest producte, doncs les alarmes d'alguna forma sonen, no alarmes físiques, sinó el tema del missatge de confinament de la població, que aquest és en definitiva el missatge del Plasecta. Quan hi ha, es produeix una alarma sonora o bé un missatge, que és la part de comunicació que esperem que es pugui produir, la població s'ha de confinar. En aquest moment no es queda només aquí, s'està desplegant tots uns plans de formació amb diferents actors. Aquests plans de formació també són amb associacions, amb federacions de veïns, però també amb bombers, amb els diferents espais, amb Mossos, també amb alcaldes, s'han fet sessions, etc. I començarem una campanya ja molt, diguem, que se sentirà molt a nivell de comunicació, perquè no n'hi ha prou en fer les coses bé, sinó que la percepció ha de rebre la comunicació de què ha de fer en un moment en què s'hagi de confinar, que és el missatge, i com s'estan duent a terme totes aquestes feines. Per tant, estem amb això, desplegant els sensors, desplegant les sirenes, el pla de formació i el pla de comunicació. I en aquest pla de comunicació, per arribar a la població en cas d'accident, preveuen l'ús d'elements que fins ara no s'havien utilitzat, que perquè la tecnologia ho permeti? Li pregunto, per exemple, se n'ha parlat a vegades dels missatges per telèfons mòbils. Sí, el cell broadcasting, aquest que està de dir, suposo, sí, que el traduirem en algun moment. Aquí estem esperant una... Sabeu que això és un tema que per protecció de dades no ens competa a nosaltres aquí a Catalunya, és un tema que havia de vindre, s'havia d'aprovar des d'una directiva europea i havia de passar pel govern central. Estem amb això, perquè en el moment en què això sigui possible, serà molt fàcil accedir amb un missatge a tots els mòbils d'una àrea determinada d'influència, d'acord? Això és un tema que per privacitat de dades encara no s'ha dut a terme, jo crec que serà un abans i un després, però tots hem de tenir en compte que avui en dia la comunicació va tan endavant de lo que puguem fer, que jo com a responsable del pla, com a directora del pla, abans de que segurament jo pugui tindre la informació de que he de marxar corrents cap al CECAT, ja hi haurà algú que haurà fet una fotografia que en aquell moment estarà als Estats Units, per exemple, i jo encara no me n'hauré assabentat. Hem de tindre clar que els mòbils, les fotos, els vídeos arriben rapidíssimament d'un lloc a l'altre del món, molt abans que ens haguem pogut estructurar tot l'equip que haurà de dur a terme
si es produeix una emergència, que esperem que no sigui, no? Però que estem preparats, estem treballant perquè així sigui i, per tant, per fer compatible aquesta indústria amb el nostre territori. Vostè porta 6 mesos com a delegada del govern. Ha parlat amb els responsables d'ICOCSE o, en qualsevol cas, com valora la gestió que, després de l'accident, han fet els nous directius de l'empresa que va patir aquell accident tan greu? Bé, no només he parlat amb els responsables d'ICOCSE, he parlat amb els responsables gairebé de tota la indústria química, perquè penso que aquell dia, no, de gener, va ser un abans i un després, evidentment per ICOCSE, i lamentar les pèrdues de les vides que es van produir, no? Però, sinó també per tota la indústria química, s'ha de fer una reflexió molt profunda de què va passar en aquell moment i de com s'han d'articular totes les accions a l'entorn de la indústria química, que continuo dient, és una indústria que fa molts anys que treballa al territori, que fa compatible la seva vida aquí al territori, una indústria que jo crec que té uns reptes molt importants de millora i de sostenibilitat, i tenen les eines per fer-ho i estan disposats a fer-ho, i per tant han d'anar tots alineats. I ICOCSE ha fet un canvi molt important en tota la gestió i tota la seva directiva. En aquest moment estan treballant estretament tant amb el Departament de Treball com amb els departaments d'empresa, no?, per tot el tema de seguretat industrial, per posar en marxa les diferents plantes i per complir estrictament tot el que se'ls hi està demanant. És que no pot ser d'una altra manera, sigui ICOCSE o sigui una altra indústria química, eh? Vull dir, no, tenen tots els requisits que s'han de demanar, que han de tenir i que han de complir. Però el govern encara no ha concedit els permisos últims perquè pugui desenvolupar. S'estan treballant totes les activitats. Penseu que s'han hagut de fer unes obres també importants, que ells han hagut de refer aquesta planta, aquestes plantes, i que, per tant, s'està treballant en aquesta línia, i en breu, quan se sàpiguen les notícies o quan surtin les llicències d'activitats que puguin començar a operar. Sabeu que ara en aquest moment només funciona la planta d'òxid d'etilè. Òxid d'etilè és l'única planta a Espanya que produeix. Aquesta planta no va estar afectada i ha continuat treballant. La resta, doncs, poc a poc, a mesura que puguin recuperar aquesta activitat, doncs tiraran endavant, eh? Amb totes les mesures que hagin de tenir, no només ICOCSE, repeteixo, sinó tota la indústria química. I vostè, que coneix bé aquest sector, com valora la reacció de l'EQT, de l'Associació Empresarial Química i del conjunt del sector en aquests gairebé 2 anys posteriors a l'accident, que vostè mateixa parla d'un abans i un després? Sí. S'han fet després bé els deures? S'està recuperant, creu que s'està recuperant la confiança per part de la ciutadania? És el que costarà més. És el que costarà més, recuperar la confiança. L'EQT té empreses que són molt potents i ha estat treballant. Em consta que han incorporat, per exemple, alguns requisits dintre de la seva comissió de seguretat, no?, per tal de revisar tots aquests requisits de totes les empreses associades. L'EQT fa els seus deures, val? És important que ells també vagin acompanyant aquest desplegament del Pla Secta i que vagin fent les seves pròpies accions a l'entorn, no, de la ciutadania, perquè el tema de la seguretat, jo de veritat penso que hi és. El que va passar amb ICOCSE va ser un tema també molt puntual i un tema que costa d'explicar, no?, que es produís aquell runaway, no?, amb cadena, no?, aquella explosió amb cadena que produís això. És complicat, però és un accident, val? Hem de recuperar la percepció de la gent amb la seguretat, i això és feina de tots. És feina de tots. De l'EQT també, que ha d'anar a explicar i que ha de posar exemples, de lo que està fent, i explicar a la ciutadania què s'ha de fer en un cas de que vegin, doncs, les torxes, explicar les torxes, no? Quan una torxa s'engega, doncs és perquè ha saltat algun dispositiu de seguretat. Tot això s'ha d'anar explicant. I el Pla Secta és un pla en construcció, i ho serà sempre. Un pla de seguretat mai s'acaba, perquè si s'acabés es guardaria en un calaix, i això no ens ho podem permetre. El Pla Secta sempre ha d'anar millorant, i aquí l'EQT té un paper clau que jo, vaja, em sembla que avui estic amb ells també en un acte que fan. Sí, avui és la jornada anual de l'EQT. La jornada actual de les comissions i tota la jornada que fan, i per tant també estaré coneixent perfectament la meva visió del sector i la meva visió de lo que ells tenen que aportar també a la ciutadania per millorar entre tots aquest equilibri amb la indústria química i el territori de Tarragona. Vaig acabant. Hard Rock, què fem? Bé, com sabeu... Què vol fer el govern?
aquest és un punt complicat, eh? Un punt que ha condicionat molta atenció en aquests pressupostos. Uh-huh. En aquest moment jo no m'avançaré a la tramitació, que és la que haurà de dur a terme els acords que es prenguin precisament en aquest punt. Des de govern, com sabeu, sempre havíem defensat aquesta operació, perquè és una operació que té a darrere dos ajuntaments que hi estan d'acord i un sector turístic que també ha apostat per això. També en el seu dia PortAventura va generar moltíssims recels i moltes crítiques, i tots sabem que PortAventura ha suposat un abans i un després pel sector turístic. En aquest moment ja s'han fet molts canvis en aquest projecte per no arribar a ser el macroprojecte de casinos, sinó que s'ha reduït moltíssim. Jo no seré ara aquí la que avanci què passarà amb això, perquè és un punt, com sabeu, molt complicat i haurem d'esperar aquesta tramitació. Però, en tot cas, des del govern sempre s'ha apostat per fer possible i per fer viable aquest projecte. Veurem com acabarà en aquesta tramitació, que ens tindrà bastant ocupats aquests propers dies. Sí, em sembla que entretinguts. És veritat que tenim unes setmanes intenses a nivell polític. Vaig acabant ara sí, 6 mesos després d'assumir la delegació del govern i, teòricament, amb una legislatura per davant prou completa. En fi, quina petjada li agradaria deixar a Teresa Pallarès com a delegada de govern? S'ha marcat algun objectiu entre cella i cella per dir això m'agradaria deixar-ho enllestit en aquesta legislatura com a delegada? La delegació és hi ha molts projectes. Sí, és un transatlàntic. Però jo per això li pregunto si alguna cosa en concreta li agradaria. Doncs mira, si pogués aportar un gra de sorra amb la recuperació econòmica i social després d'aquesta pandèmia i anar pal·liant tots els efectes que puguin produir en el nostre territori, com et dic, no només de forma econòmica, sinó també social, sanitària, per suposat, perquè aquesta no queda més remei, si pogués quedar un gra de sorra, no?, amb aquest pas, ja seria molt important. La resta són projectes que hem de treballar, com t'he dit, n'hi ha molts, el Pla Secta, l'edifici únic, la ciutat judicial, hi ha molta feina a fer a l'entorn i per tot el territori i, per tant, a disposició de la ciutadania, com no pot ser d'una altra manera. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Teresa Pallarès, delegada del govern al Camp de Tarragona, moltes gràcies per acceptar aquesta invitació, per repassar alguns dels principals aspectes de l'actualitat que afecten al govern i que afecten a la ciutat de Tarragona i al conjunt del camp. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Teresa Pallarès, la delegada del govern de la Generalitat aquí al Camp de Tarragona, ha estat la convidada aquest matí de dimecres, aquí, al Bon Dia Tarragona.